Bona tarda a tothom, bones tardes a tots. Farem una valoració breu del discurs del candidat Mas. I el primer que hem de dir és que hem diferenciat clarament dues parts del discurs. Un discurs, els primers tres quarts d'hora de discurs, clarament enfocat a una mena de disserció vaga i generalista del seu programa electoral, sense entrar en punts concrets, tres d'aquells anuncis electoralistes que s'havia fet durant la campanya. Un discurs que en alguns punts, especialment en el camp econòmic, coincideixen amb algunes de les propostes que Ciutadans feia al seu programa, com per exemple impulsar la petita i mitjana empresa, com per exemple reformar el sistema d'ocupació, com per exemple reduir la burocràcia de l'administració per fer un millor servei als ciutadans i a les empreses. Per tant, en alguns punts d'aquest discurs, segurament no només amb Ciutadans, sinó amb altres partits de la cambra, podrem coincidir. En aquesta part podríem dir de microempresa, de petita empresa, de creació de llocs de treball, podem coincidir. Però la veritat del discurs ha arribat a la segona part des del nostre punt de vista. Jo crec que Artur Mas ha demostrat i ha volgut demostrar que ell no serà menys nacionalista que el tripartit, que ell no serà menys nacionalista que Esquerra ni que Solidaritat. Ell ha volgut deixar ben clar que el seu projecte és la independència de Catalunya, però que ell la vol a llarg termini, que ell la vol pas a pas, que ell la vol ara amb la següent piloteta al pati, que és el pacte fiscal, i després pel dret a decidir i la consulta, la llei de consultes que vol modificar, i per tant arribar a la independència a termini, així com Esquerra o Solidaritat la volen al comptat, ell la vol a termini, és la independència, i ha deixat ben clar que ell vol apostar per aquest model de societat que pretén construir nació. Jo crec que avui el titular és, si podria fins ser un resum d'aquest discurs, és que tot ha canviat perquè res canvi. Tot ha canviat perquè res canvi. La construcció nacional continua, després de 30 anys de nacionalisme tenim més nacionalisme, i aquest nacionalisme es vesteix amb una altra etiqueta, amb uns altres colors, amb una altra partit polític, amb una altra forma de fer i de comportar-se, però en definitiva més nacionalisme al capdavant del govern de la Generalitat. I més nacionalisme que a més es caracteritza no només pel que diu, sinó pel que no diu. Un discurs es pot valorar per les seves paraules, però també es valora pels seus silencis. Artur Mas ha deixat ben clar que no li importa treballar contra la corrupció a Catalunya. Més d'una hora i quart de discurs, ni una paraula per parlar de mesures contra la corrupció a l'oasi català. Ni una sola paraula mencionant un dels principals problemes que tenen i que valoren els ciutadans a les enquestes. El que és el segon problema pels ciutadans de Catalunya, que és la confiança en els seus càrrecs públics, pel senyor Mas no té ni un segon del seu discurs d'una hora i quart. Per tant, nosaltres, que hem enfocat també el nostre programa, la nostra campanya, a fer propostes per treballar contra la corrupció, a fer una llei electoral més justa, on els vots de les persones valguin igual, on hi hagi llistes obertes, on hi hagi primàries dels partits, on es redueixi la despesa electoral, no li importa res, ni un segon al senyor Mas i al candidat a la Generalitat. I finalment un altre silenci molt evident, o fins i tot podríem dir implícit, o una declaració implícita, no vol complir la sentència del Tribunal Constitucional. Curiosament, el senyor Mas es fa defensor de l'Estatut en aquell camp que la sentència diu que no és constitucional. En el camp de la llengua, en el camp de les llibertats, en altres camps fa bandera de no complir les sentències. I nosaltres creiem que cap demòcrata pot donar suport a un govern que no compleixi l'estat de dret ni les sentències judicials. I com a demòcrates, al marge de la ideologia, no podem donar suport a un govern que no es comprometi a que l'estatut vigent, el que ha quedat després de la sentència, la Constitució i les lleis que someten a aquesta Constitució, es compleixin a Catalunya. No podem donar suport des de Ciutadans a un president que ha deixat manifestament, que ha deixat clarament, implícitament i explícitament, que no pensa complir la sentència de l'Estatut a Catalunya. Sabem que el Partit Socialista i el Partit Popular potser això ara ja no els importa la que passa a la campanya, especialment el Partit Popular, perquè ells també defensaven això, suposadament. Però per nosaltres segueix sent molt important que a Catalunya la Constitució i l'Estatut vigent, després de la sentència, es compleixin. I això s'ha de complir en el camp de la cultura, en el camp de l'educació, en el camp del codi de consum, en el camp del cinema, en el camp de les llibertats. Per tant, nosaltres no donem suport al senyor Mas si d'aquí, ja només a demà, que ja anunciem el nostre vot negatiu en aquest debat d'investidura a primera volta, si d'aquí el dijous, el debat de segona volta, no canvia ni una coma d'aquesta política d'insubmissió davant de la sentència del Constitucional. No volíem el senyor Montilla per insumís i no volem el senyor Mas per insumís. No volem presidents insumisos davant de les sentències, perquè una cosa és el programa electoral d'un partit i una altra cosa és la justícia i les sentències. I per tant li demanem al senyor Mas que reflexioni si vol treballar contra la corrupció o no a Catalunya, després del cas Palau, després del cas Pretòria, després de 30 anys d'oasi o mal anomenat oasi català, ni una paraula de canvi. Tot continua igual, el discurs de Convergència i Unió
i el discurs de l'Artur Mas. I per tant nosaltres, insisteixo i resumeixo la nostra posició, valorem per les seves paraules i pels seus silencis aquest discurs. I el silenci davant de corrupció, llei electoral, que no ha concretat gens, simplement ha dit que vol una llei electoral, per cert, el mateix que porta Convergència i Unió al seu programa des de fa 8 legislatures. És exactament el mateix que ha dit durant 8 legislatures Convergència i Unió. Afrontem la novena, cap concreció davant de la llei electoral, cap concreció per treballar contra la corrupció i, sobretot, debat i discurs explícit dient que no pensa complir les sentències. Ho ha dit en el canvi de les, en el camp de les aules, en el camp educatiu, ho ha dit en el camp de la llei del cinema, recordem, no ha dit res en el camp del Codi de Consum, llei que també ha de ser adaptada a la Constitució i a l'Estatut vigent. Per tant, Ciutadans votarà en contra en aquesta primera volta i si res canvia d'aquí al dijous, si no hi ha cap modificació en aquest discurs, ja avancem també que votarem en contra. Nosaltres no serem còmplices de tornar a tenir un altre president insumís davant de la Generalitat. I el senyor Mas, insisteixo, per millors formes que tingui que el senyor Montilla o el tripartit, nosaltres sabem llegir el que diu i el que proposa. I el que diu el que proposa és més del mateix que hem tingut en els darrers anys. Això sí, un discurs més pragmàtic en la primera part, però sobretot marcant clarament aquesta voluntat de seguir cavalgant, cap al sobiranisme, cap a la confrontació, cap a l'aixecament de fronteres. No comptarà amb el nostre suport, som coherents amb el nostre discurs de campanya, d'abans de campanya i de després de la campanya. I si 110.000 catalans han confiat en Ciutadans, segurament ha estat en bona mesura per la nostra coherència, la nostra fermesa i els nostres principis a l'hora de defensar el nostre programa i també un model de societat obert i a tothom. I acabo recordant que el senyor Mas ha dit una paraula o paraules que no són certes. El senyor Mas ha dit que ell vol un govern que pensi en tots els catalans. I el seu discurs, especialment la segona part, demostra que vol seguir governant Catalunya per una part de Catalunya, pel que ell anomena el catalanisme polític o el nacionalisme, deixant de banda a tots aquells electors que no són nacionalistes, que no són catalanistes o que simplement són catalans, viuen i treballen a Catalunya i el que volen és un president que compleixi sentències, que treballi contra la corrupció o que treballi per aixecar econòmicament Catalunya. En això ens hi podrem trobar, punt per punt, llei per llei, cas per cas. Ens hi podrem trobar igual que ens hi vam trobar amb el tripartit, ho recordo, en temes d'habitatge o en temes de serveis socials o en d'altres assumptes d'àmbit social. Però no ens hi trobarem amb el model de societat de que Convergència torni a confondre el tot amb el seu partit, torni a confondre el nacionalisme amb Catalunya. I com que no volem trobar-nos aquí, volem ser lliures i volem votar allò que els nostres votants segurament, si poguessin votar aquí, farien, que és dir no a un president que no té en compte tota Catalunya i que vol seguir construint una nació en comptes de governar Catalunya pensant que som una comunitat autònoma dintre d'un país que es diu Espanya i dintre de la Unió Europea. Com que el model de societat és antagònic, tret que hi hagi canvis d'última hora, els hi anuncio clarament el nostre no en aquesta primera votació i a la segona si no es produeix cap canvi ni cap incorporació d'última hora en el seu discurs de la segona volta. I ara, si tenen alguna pregunta o si algú necessita un tall en castellà també d'alguna declaració, estaré encantat d'atendre'ls. Més enllà dels punts de l'agenda nacional, pel que entenc, vostès s'obren a pactes en Convergència i Unió pel que fa a la política econòmica? Home, jo crec que ajudar que hi hagi liquidesa per les pimes, ajudar que es pugui crear una empresa més ràpid, ajudar que el sistema d'ocupació no col·loqui a 2 de cada 100 catalans, sinó que sigui un sistema d'ocupació eficaç. Tot això seríem uns irresponsables polítics si no ho féssim, perquè crec que Catalunya necessitarà reactivar econòmicament. El senyor Mas ha anunciat un pacte o una proposta en el camp de recuperació econòmica. Allà ens hi trobarà. Ens hi trobarà amb mesures que no vagin en detriment, també ho dic, de les polítiques socials. Sabem que és una situació complicada, però el que no podem fer és seguir construint nació i no construint hospitals, perquè m'entenguin. És compatible i ha de ser compatible mantenir un mínim benestar que tenim garantitzat, recordo, per la Constitució. Benestar social és educació, és sanitat pública, és educació pública. Això ha d'estar garantit i està garantit per una Constitució, per un ordenament jurídic. I una altra cosa és no posar, no, allò que es diu en castellà, no arrimaré l'ombro, no posar ajuda a sortir de la crisi econòmica. El senyor Montilla ens va convocar abans d'acabar la legislatura amb un pacte estratègic contra la crisi. Allà va quedar. Jo només espero que el senyor Mas, aquesta crida que he fet avui, no segueixi les passes d'aquell pacte que va anunciar el senyor Montilla. Perquè per fer-nos fotos ja vam tenir la legislatura passada. Per tant, sí que demanem concreció, propostes i calendari. Si hi ha un pacte per sortir de la crisi real, trobarà Ciutadans allà, amb propostes com la que diem de reactivació de l'economia i de fer de Catalunya un territori on arribin empreses, arribin treballadors i obrim les portes a la resta d'Espanya i d'Europa. Però, insisteixo, amb la línia de construcció nacional, amb la línia de sobiranisme, del dret a
independitzar Catalunya, com diuen alguns, o aquest aixecament de fronteres dintre el país, nosaltres no només no hi donem suport, sinó serem la veritable oposició en aquest Parlament, perquè no estarem lligats ni venuts a cap pacte a la Moncloa, ni a pactes entre el senyor Rajoy i el senyor Mas, o el senyor Zapatero, el senyor Rubalcaba i el senyor Mas. Per tant, a nosaltres no ens podran callar amb pactes derivats dels acords de la Moncloa. I jo crec que aquesta és una de les nostres garanties i llibertats en aquesta cambra. Alguna qüestió més? Doncs, si no hi ha res més, gràcies i bona tarda. Gracias.